Entre les peces que estem restaurant al Museu Nacional Arqueològic de Tarragona hi ha aquesta peça singular, aquesta peça de metall, que és una reixa que formava part del que potser va ser un taller, va ser un establiment per la producció de vi. És una reixa que protegia una finestra, que segurament això tenia una funció per donar seguretat a l'establiment, però també, i com podem veure, no era una peça simple, sinó que també tenia una decoració que, a banda d'aquesta funció de protecció, li donava un aspecte singular, un aspecte una mica més elegant, podríem dir. Quan la reixa arriba al Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat de Catalunya, es fa una proposta de restauració que en aquells moments, ja fa més de 20 anys, era de presentar-la en vertical i que es pogués veure des de les dues bandes de la reixa. La restauració va quedar sense acabar i han passat 20 anys. Llavors, en aquests 20 anys, els productes, els materials que es van utilitzar per fer la restauració han envellit. La prioritat era eliminar tots els materials utilitzats per reintegrar volumètricament la peça i recuperar la superfície original que s'havia tapat amb aquests productes. El metall, als ser uns materials preuats, que tenen un cost, són reaprofitats en èpoques antigues. Els metalls a vegades són objecte d'espoli. Moltes vegades ja no arriben tan sols als museus. Ens hem trobat amb moltes peces que provenien del museu que ja havien estat restaurades una vegada, inclús més d'una vegada, i ens trobem amb totes les peces restaurades que han envellit els productes i els materials que s'han afegit, i més que les alteracions que tenen els propis metalls són l'eliminació d'aquests productes, el que potser és més un repte. Els bronzes, quan han estat soterrats, es creen unes capes sobre la superfície. Li diem pàtines perquè al final són capes que s'han creat amb els anys, de dècades, de centenars d'anys, que protegeixen el metall en si. I per tant, en restauració intentem no eliminar aquestes pàtines, que a més ens certifiquen que aquestes peces són molt antigues. Un altre tractament que hem fet tant en peces de ferro com en peces de bronze és la consolidació del suport. Quan les peces estan fragmentades, adherim aquests fragments entre si per també donar-li estabilitat al suport metàl·lic. Disposar d'aquest temps tant de revisió, d'estudi, com de restauració, perquè a més són processos llargs, ha estat realment una oportunitat única de cara pel museu i de cara a la nova exposició.